Crioscòpia. És una tècnica d'anàlisi química i d'efectes química-física per determinar punts pesos molecular de substàncies que consisteix en determinar la baixada del punt de congelació d'un dissolvent quan se li afegeix un solut. Això és una característica, és un fet molt corrent de la vida quotidiana, per exemple, perquè en climes freds l'aigua de refrigeració d'un motor no es congeli a 0 graus, que és una temperatura que s'assoleix fàcilment, s'hiverna a molts llocs, se li afegeix, per exemple, un anticongelant, etilenglicol, típic, i així es aconsegueix que segons quant etilenglicol se li afegeixi, aquesta aigua no es congeli a 0, sinó que es congela a menys 5, menys 10, menys 15, etc., tan baix com es vulgui, amb límits, que depèn de la quantitat de solut que se li hagi afegit. Aquesta crioscòpia, aquest descens crioscòpic, és una propietat col·ligativa de les dissolucions. Això vol dir que depèn de la concentració del solut i no de la naturalesa química del solut. El descens del punt de congelació és previsible, és calculable mitjançant la llei d'en Rolt, un francès que de fet l'any 1882-83, fins al 1887, es feren modificacions, va determinar empíricament que el descens del punt de congelació d'un dissolvent era el resultat de modificar una constant crioscòpica típica del dissolvent, cada dissolvent té la seva, estan tabulades i se poden consultar, multiplicat per la molalitat del solut. Recordem que la molalitat és una manera d'expressar la concentració de les dissolucions que consisteix a dividir el nombre de mols d'un solut per quilos de dissolvent. Llavors, aquest producte dona el descens del punt de congelació d'una dissolució. Això és cert si el solut no se dissocia, és a dir, no se desfà amb altres espècies quan cau a dins el dissolvent. Si ho fa, s'ha de recórrer a la modificació d'un holandès Van 't Hoff de l'equació de Rolt, que és aquesta. S'increment, es decrement, s'hauria de dir, del punt de congelació és el resultat de multiplicar la constant crioscòpica per la molalitat, però també per un factor de Van 't Hoff, que és el nombre d'espècies que dona cada molècula de solut quan es dissol. Per exemple, el clorur sòdic dona sodi positius, catió sodi i anioclorur. Això vol dir que el factor de Van 't Hoff, el clorur sodi, és dos. Una, perquè dissocien dues espècies, i dues, perquè dissocien completament. És a dir, que 100 molècules NaCl donaran 200 ions en total. I com que el descens crioscòpic és una propietat col·ligativa, depèn del nombre de partícules que hi ha en dissolució i no de la seva naturalesa. En canvi, el sulfat de magnesi, que també es dissocia en 2 ions, per el sulfat de magnesi, el factor Van 't Hoff no és 2, perquè el sulfat de magnesi no es dissocia en el 100%, es dissocia, depèn de la dilució que se li doni, però un valor bastant corrent és entre un 30 i un 40%. Llavors, en aquest cas, el factor Van 't Hoff és un altre més baix de 2 perquè no se dissocia completament. Un darrer detall és que la llei d'en Rolt es pot utilitzar per calcular el pes molecular d'una substància que s'usa com a solut i d'aquesta manera caracteritzar la substància. Això és el resultat d'una manipulació aritmètica senzilla de la llei de Rolt. Com que aquest descens crioscòpic és el resultat de multiplicar la constant per la molalitat i la molalitat és el nombre de solut dividit entre la massa dissolvent, podem expressar el nombre de mols de solut com a massa dividit per massa molecular i aclarir la massa molecular d'aquesta manera. Llavors, si nosaltres tenim la constant crioscòpica d'un dissolvent, que estan tabulades, mesuram el descens crioscòpic quan afegim una massa de solut a una massa de dissolvent, amb aquests quatre valors podem calcular la massa molecular del dissolvent i caracteritzar la massa molecular del solut i caracteritzar d'aquesta manera el producte de què es tracti. Això sí, tenint en compte que hi pot haver el factor de Van 't Hoff si el solut es dissocia. Res més, ara farem la pràctica.